Organització de l'espai. Podem canviar el format en el qual es mostren els recursos i les activitats de l'espai. Per defecte, trobareu el format per temes, on cada secció conté una unitat, mòdul o tema, els noms dels quals podem personalitzar com veurem a continuació. Però també podem definir un format per setmanes, en el qual cada secció conté els recursos i activitats per a una setmana concreta de l'assignatura. Canviarem el nom d'una de les seccions. Per posar un nom diferent, primer hem de desmarcar utilitzar el nom de la secció per defecte. Un cop fet, ja podem escriure el nom. Recordeu adesar els canvis. La major part d'opcions de personalització de l'espai les trobem als paràmetres del curs. Per anar-hi, cliquem a sobre l'enllaç Edita paràmetres al bloc de configuració. En aquesta pàgina tenim diferents opcions, de les quals en destacarem algunes. El format del curs, com hem dit, per defecte hi ha el format per temes. La data d'inici del curs és la data que apareixerà com a inicial a la primera secció de l'espai si tenim triat el format per setmanes. En tal cas, posaríem la data d'avui. Una opció molt útil que tenim és la d'ocultar o mostrar les qualificacions als estudiants. Ens pot resultar útil si preferim esperar a tenir totes les activitats qualificades per a que els estudiants vegin els càlculs finals. De moment, les ocultarem. El nombre de temes o setmanes indica quantes seccions es mostraran a l'espai. Aquest nombre es pot reduir o augmentar en tot moment. Ara en posarem 4. En el resum del curs podem escriure una descripció de l'assignatura que els estudiants veuran a l'índex dels espais a la pantalla inicial del Moodle. Escriurem una petita descripció. I per últim, l'idioma. El Moodle pot mostrar els textos de la interfície en diversos idiomes. En el cas de la URB, l'idioma per defecte és el català. Si l'idioma d'impartició és diferent, per exemple en el nostre cas l'anglès, podem forçar que, independentment de l'idioma que tingui triat l'estudiant, l'espai es visualitzi sempre en l'idioma desitjat, en el nostre cas l'anglès. Moltes gràcies per la vostra atenció.